De fet, parlant de llavors, gairebé el 70% de les llavors estan a mans de 3-4 empreses. I ja està. Clar, estem parlant d'això, no? D'una pèrdua de sobirania alimentària molt bèstia. El coneixement tradicional en relació que gira al voltant de les plantes oblidades, tant silvestres com varietats agrícoles tradicionals, estava en mans de dones. Per tant, parlem d'una saviesa. De fet, el sistema agroalimentari és el responsable és un gran responsable del canvi climàtic, amb totes les conseqüències que té això, tant a escala ambiental com política, geopolítica. Cada cop en els supermercats hi trobem menys diversitat d'aliments. Això també s'ha vist plasmat en la nostra dieta. Cada cop utilitzem menys varietats agrícoles o varietats silvestres. Aquestes plantes silvestres i comestibles tenen una cosa en comú totes elles, i és que si d'alguna manera tornem a utilitzar-les de nou, és possible que podem trobar solucions al model agroalimentari que tenim i fer un model agroalimentari que sigui més sostenible, més saludable, més divers i més just. Avui tenim aquí a la Paula Llaurador. Ella és membre de la Junta d'Eixarcolant i també forma part del node d'aquí del camp. I no res, Paula, moltes gràcies per assistir al podcast. Moltes gràcies per convidar-nos. Paula, una mica parlant de tu, nosaltres dos personalment ens coneixem d'aquí Reus, perquè a part de vindre a comprar aquí a la botiga i tal, també hem format part des de jovenets, de moviments socials i tal. Tu, Paula, a què et dediques o què fas? Jo, com deies, soc d'aquí Reus de tota la vida. He estudiat a fora, vaig estudiar a Barcelona Ciències Ambientals, una carrera molt diversa, que toques moltíssimes coses, però tampoc concretes en res. Llavors, després de diverses cavilacions, vaig decidir especialitzar-me en dinamització local agroecològica. Vaig fer el postgrau de l'Autònoma i a partir d'aquí he estat fent diferents feinetes variopintes. Llavors, ara, des de fa un parell d'anys, estic a la Junta d'Eixarcolant, després de ser-hi uns quants anys com a sòcia i, com deies, membre del Node del Camp. I ara, a més, també formo part de l'equip tècnic impulsant projectes aquí al Baix Camp. Bueno, jo que conec a la Paula, ella és un cul inquiet i també una persona molt dedicada i posada en molts temes que tenen a veure amb temes socials i realment tot el que fas i tots els projectes, encara que siguin coses molt diverses, tenen un sentit comú. Paula, parla'ns una miqueta, sisplau, de què és Eixarcolant. Eixarcolant és un col·lectiu, és una entitat sense ànim de lucre, que vetlla per recuperar les plantes silvestres comestibles i les varietats agrícoles tradicionals com a eines per transformar el sistema agroalimentari cap a un model més just, sostenible i ètic. Llavors, és un col·lectiu que neix el 2016 a Igualada, arran d'una investigació del Marc Talavera, que és doctor en biologia, sobre recerca endobotànica. L'endobotànica és la ciència que estudia la relació entre les plantes de l'entorn i la gent, no? És a dir, quins hàbits o quins costums tenen les persones al fer ús d'aquestes plantes, siguin plantes silvestres o siguin cultivades. Molt bé. I tot això que n'hi dieu, les plantes oblidades, no? Ve també del tema aquest de les males herbes. Què són les males herbes? Què significa tot això d'Eixarcolant, el nom del col·lectiu, que entenc que és un verb, no? Què vol dir tot això? Exacte, Eixarcolant no ens ho hem inventat nosaltres, simplement és el verb que fa referència a la recol·lecció de les males herbes per tal de fer-ne algun ús, sigui per treure-les del camp perquè ens molesten, com per poder-nos-les portar al plat o utilitzar-les per fer cistells o utilitzar-les per qualsevol altra cosa, per fer joguines, per fer qualsevol altra cosa que ens aporti que ens satisfaci una necessitat.
És una manera de reivindicar coses que amb el temps s'han anat perdent, no? Abans hi havia una transmissió d'informació que se'n diu saber popular, no? Que era de pares a fills, sobretot també d'avis a nets, i que això, de mica en mica, potser nosaltres encara ho hem pogut viure, però els que venen després de la nostra generació, cada cop això es veu menys perquè la gent està molt deslligada del camp, està molt deslligada dels pobles i és difícil de trobar-ho a les ciutats. Però sí que vosaltres reivindiqueu un cert tornar als orígens, no? Exacte. De fet, si em permets un matís, Isaac, més que de pares a fills o d'avis a nets, el coneixement tradicional en relació que gira al voltant de les plantes oblidades, tant silvestres com varietats agrícoles tradicionals, estava en mans de dones. Per tant, parlem d'una saviesa que és popular i que està en mans d'unes persones que, per sistemàtica, no, dins d'aquest sistema capitalista i patriarcal, s'han vist invisibilitzades. No? És a dir, que és bastant interdisciplinària aquesta opressió respecte a aquests coneixements. Com deies, són coneixements que s'han anat perdent amb el pas del temps per diferents motius, simplement pel fet de ser coneixements que es transmetien per satisfer certes necessitats que ara han estat resoltes a través d'altres vies, però unes vies liderades per un mercat, pel mercat econòmic, a qui no els interessa que hi hagi diversitat, agrobiodiversitat i sobirania alimentària. El que garanteix que tu puguis tenir la teva pròpia llavor, fer-te la teva pròpia llavor, sobreviure o complementar la teva dieta amb plantes silvestres, et dona un poder, no? Tu ets capaç de generar-te el teu propi aliment sense haver de dependre de l'agroindústria. El fet que tu puguis ser sobirana en la teva alimentació és una cosa que al sistema no li interessa. Per tant, aquest és un dels motius amb més pes pel qual s'ha deixat de donar importància a aquest coneixement. Per altra banda, i no tant, perquè aquest sistema el que fa és que el valor que aquestes persones donaven a aquests coneixements ha anat minvant amb el pas del temps, no? Al veure que no es reconeixia com un coneixement vàlid per aquest sistema, s'ha anat perdent, no? S'ha deixat de transmetre de generació en generació. I permetem que jo també, amb la confiança que ens tenim, també te pugui dir que al final també és culpa, en certa manera, no només d'una indústria alimentària, sinó també del consumidor d'aliments, no? Vull dir que al final les persones també han anat decidint, no sé, posant algun exemple tonto, no? Però triar aquelles varietats de tomàquet que semblaven més boniques al supermercat, al buscar aquells aliments que aguantaven més, que hi ha hagut també al final una forma d'alimentar-nos diferent, no? S'ha anat produint aquesta forma d'alimentar-nos diferent una mica per culpa de l'evolució social, no? Jo personalment crec que no ha sigut tant per part de l'evolució social, sinó per com ha decidit el sistema que evolucioni la societat. És a dir, parles de tomàquets que poden tenir una forma més atractiva o que poden durar més en el temps. No és que com a consumidores estiguem decidint optar per una forma o una altra, sinó que tenim molt més accessible, no? El sistema ens ha fet molt més accessible una alimentació determinada que no pas una altra. No, ara, un exemple molt fàcil. Un quilo de tomàquets a qualsevol altre súper et pot costar menys d'€1. Però, en canvi, si tu el compres a Bioecològic o directament a la pagesia, serà més car. No el fet que hi hagi aquesta també pobresa econòmica a nivell de societat, a nivell econòmic, i aquest interès per part de les multinacionals i de l'agroindústria de vendre't uns productes que tenen uns costos molt baixos perquè s'externalitzen molts altres costos que no estan inclosos en el preu,
Clar, això fa que, com a consumidora, clar, et sigui molt més fàcil accedir a uns productes que no en uns altres. Vull dir que crec que és bastant complex el que és el fet de poder decidir tu com a consumidora una cosa o una altra. És veritat, és una bona visió la que dius, perquè al final tot és estructural i d'alguna manera qui va dissenyant aquest model agroalimentari s'ho pensa dues vegades perquè, evidentment, es basa en els calés i no en altres coses com és la salut o una bona alimentació o pensant també en el territori. Com feu vosaltres? I Xarculant, avançant una mica amb el que feu, quins són els projectes que esteu tocant actualment? Molts, són molts. Clar, a Xarculant partim de diferents branques. Com deia, Xarculant es basa en la recerca etnobotànica, en la que precisament tot aquest coneixement, abans que es perdi, volem recuperar-lo a través d'entrevistes que fem sobretot a persones grans, que són les persones que actualment concentren més coneixement, més saviesa en relació amb les plantes oblidades, i recollim material genètic. Material genètic, llavors, esqueixos, parts de la planta que ens serveixen després per reproduir-les i multiplicar-les. De fet, ara aquí a les comarques del Camp estem duent a terme una d'aquestes prospeccions ja des de fa un parell d'anys, que després potser puc explicar una miqueta amb més detall, però se n'han dut a terme bastantes arreu del territori, tot i que tenim ara més o menys estudiades poc més d'una tercera part del territori català. Llavors, clar, en aquest sentit, podem recuperar tot aquest coneixement, però què en fem d'aquest material genètic? El nostre objectiu no és només recuperar-lo per exemple, editar aquests llibres, sinó... O per guardar-ho en un banc d'una universitat, no? Exacte. O en un congelador de no sé on, sinó també fer accessibles tots aquests coneixements i aquestes llavors. Per això tenim l'equip de llavors, que és el responsable de preparar tots aquests sobrets que podeu trobar en molts llocs, entre els quals Viu l'Ecològic, en què s'han seleccionat aquestes varietats. Tenim des de varietats agrícoles tradicionals d'arreu de Catalunya, com plantes ornamentals i plantes silvestres comestibles, com per exemple la calèndula. La calèndula la coneixem per totes les seves propietats remeieres, però també és comestible. Llavors, es poden obtenir aquests sobres i tu pots... Tenen tota la informació recollida en quin és el moment de sembrar i tot el que gira al voltant tant de com es cuina fins a com es cultiva. I, per tant, podem fer que tot aquest coneixement no es quedi ni en llibres ni en biblioteques o en bancs de llavors, sinó que es pugui tornar a tenir sobre el plat, com dèiem. Llavors, a part d'això, i també relacionat amb la divulgació de tots aquests coneixements, tenim tots els llibres, tenim jocs com el Tros, que és una edició d'aquesta última temporada que ha tingut molt d'èxit. De fet, ara s'està ja plantejant la segona edició. També tenim calendaris, tenim diferents materials que des d'editorial es publiquen per tal d'això, de fer arribar aquest coneixement a diferents públics. De fet, també tenim contes il·lustrats per públic més infantil. Ara justament s'està a punt de publicar una guia per públic infantil i juvenil i familiar per tal de fer més amena i més atractiva la identificació d'espècies. I a part també tenim alguna novel·la, tenim reculls de varietats. Una part important de la feina que feu vosaltres és la difusió a nivell molt didàctic, des de vessants molt diferents com les que tu dius, des d'un joc a temes com poden ser els llibres el llibre de les plantes silvestres comestibles, que aneu pel 5è volum, però com em comentaves abans, és possible que en el temps no teniu res ara al forn allò cuinant-se, però que la idea és que aniran sortint més. També llibres més infantils, però aquests que potser són més de vessant més científica, perquè tenen un apartat que és més de cada planta,
cada un d'ells té un apartat que és més d'explicació més científica i l'altre que és més de on els podem trobar, no? Una miqueta, i l'altre més de receptes de cuina que es poden fer amb cada una de les plantes. Exacte. La gràcia d'aquests llibres precisament és que t'expliquen o et donen idees de com utilitzar aquestes espècies silvestres que tenim a la vora a la cuina, no? Perquè, clar, moltes vegades ens preguntem, ostres, sí, jo què sé, la malva es menja, no? Però com me la menjo? La xicòria, el blet blanc, l'ortiga també és comestible. Llavors, la gràcia d'aquests llibres és que et donen aquestes eines, no? Que després hi ha la teva creativitat a la cuina i investigar tu, no? Com el teu laboratori, què pots fer amb elles. Però serveixen de guies molt interessants per començar a endinsar-te en aquest món. Aquí, a la nostra zona del Baix Camp, hi ha algunes plantes d'aquestes que podríem utilitzar a nivell culinari? N'hi ha un munt. Per posar-te en alguns exemples molt fàcils d'identificar i que podem trobar ara que comença la primavera pels nostres camps. I tant, ara és molt bon moment. Sí. De fet, hi ha plantes durant tot l'any que podem consumir, però sí que és cert que ara a la primavera estan més esplendoroses. També és cert que, clar, ser plantes silvestres que poden créixer per ciutats o zones més urbanes, no es recomana l'ús d'aquelles que hagin estat exposades a més patògens o pol·lució de cara al consum humà. Però si sortim una miqueta de ciutat o anem a passejar pels camps d'aquí darrere, en trobarem i aquestes es poden consumir. Després de netejar-les, òbviament, però sense problema. Podríem parlar de l'ortiga. L'ortiga, després d'agafar-la amb guants i amb precaució, es pot escaldar i la pots utilitzar pel que vulguis. La pots utilitzar per un pesto, la pots utilitzar com si fossin espinacs en una truita o en una lasanya. Això ho he provat i està molt bo. És que és una passada. I l'ortiga, vull dir que no té secret a l'hora d'identificar-la. No, ja la veus ràpidament perquè l'ortiga pica si te toca, si t'arrossa amb la mà o el peu. I, de fet, moltes d'aquestes plantes tampoc no cal que les anem a buscar a la muntanya. Vull dir que si tenim a prop un hort o algun familiar té algun hort, abans de dir-li que arrenqui les herbes, que d'això no hi entrarem a parlar perquè potser no és el tema de parlar avui, però a la horta, el fet de mantenir aquestes plantes, el fet de fer terres vegetals, tot això també ajuda molt a aquesta diversitat que és necessària i que parleu vosaltres, que és el mantenir l'ecosistema. Clar, exacte, de fet. O sigui, parlem ara de silvestres comestibles, però com et deia, són silvestres que poden tenir molts altres usos. Com això, tant des de mantenir el substrat perquè en èpoques de pluges, ara que sembla ser que tenim pluges, no s'endugui tota la terra, sinó que fixes el sol, mantens la humitat, també són plantes que atrauen pol·linitzadors, per tant garanteixes la reproducció de les hortalisses. Volia parlar també del blet blanc, que és una de les més característiques de la nostra terra, el blet blanc o el blet negre, que es poden confondre, però els dos es poden utilitzar per lo mateix, com els espinacs, bàsicament. També volia parlar de la ravenissa blanca. La ravenissa blanca és una planta de la família de les crucíferes, com la mostassa, de fet, o la rúcula, si no m'equivoco. I és aquesta planta, aquesta flor que tenyeix de color blanc als camps. De fet, pot estar florida en qualsevol època de l'any i entre tardor i primavera és bastant extensa. I aquesta és coneguda com a wasabi del Mediterrani perquè dona un toc picant als plats. Així semblant a alguna rúcula o ruca que també pica una mica, no? Exacte, aquesta pica un pèl més. Sí, la podríem utilitzar com a amanida, també. Sí, tant en amanides, el que és la flor, com si diguéssim, també pots fer pestos, pots fer salses, pots fer les fulles basals. Les fulles també es poden utilitzar com espinacs, tant en cru com en cuit. Més endavant tindrem la verdolaga, que és aquesta planta que s'estén sobre el terra, en horitzontal. Té unes fulletes així que semblen llàgrimes i són carnoses. És més carnosa, sí. Aquesta la pots utilitzar crua també en amanides o sencera en estofats, cuita.
normalment sense flor és més, quan encara no ha florit és més tendre, però és de les que podem trobar més habitualment per aquí. A més, vosaltres el que esteu fent ara és també una mica d'un procés creatiu o més d'innovació que té a veure amb un espai que heu creat, que té a veure amb aquest desenvolupament de receptes culinàries. Exacte, de fet, més enllà de publicar tots aquests llibres i de recuperar les plantes, també estem fent recerca gastronòmica per veure de quines maneres podem incorporar les plantes silvestres comestibles en elaborats. És per això, precisament en aquest projecte, és el que estem desenvolupant a l'Obrador de Jorba, que és on tenim la seu de Xarcolant, molt a prop d'Igualada, on ara, paral·lelament, estem desenvolupant un altre projecte col·lectivament amb Sambucus i la Fundació EMIS per veure, analitzar la viabilitat que tenen diferents fruits del bosc per tal d'incorporar-los en el mercat. Estem parlant de la pinya verda, del gratacul o el gavarró, que és el fruit del roser silvestre, l'aranyó, la gla i... I la pinya verda? No. No, és que potser ja els havia dit. La gla, la cirereta de pastor, la pinya verda, l'aranyó i el gratacul. Com pot ser que fort? Bueno, i llavors aquest obrador, que també és un forn, el forn de Jorba, no? Em sembla que es diu, vosaltres allà esteu reutilitzant, o sigui, esteu utilitzant farines recuperades, no? I esteu donant una visió nova de com cuinar o com fer elaborats amb aquestes farines. Vosaltres creieu que tots aquests aliments, mica en mica, poden anar creant un canvi a nivell agroalimentari? Clar, el forn de Jorba, quan passa a formar part del col·lectiu Xarcolant, és aquest bastió, aquesta punta de llança per tal de poder aterrar tot aquest argumentari i per poder donar sortida a aquests productes dels que estem parlant, amb els que estem treballant a l'Obrador. També poder oferir pans i elaboracions de forn amb farines tradicionals i de proximitat. Llavors, a partir d'un moment, de fet, ara d'aquí poc farà un any, el forn de Jorba deix de ser part de l'entitat, deix d'estar gestionat per l'entitat i s'independitza. Però no s'independitza a la lleugera, sinó que representa que s'estableix una col·laboració per tal de ser el primer exemple o el primer referent per tal de començar a articular un projecte molt més gros, del qual no em puc donar gaires més detalls, que pretén articular diferents punts de venda, productors, consumidores, entitats, diferents agents vinculades a la cadena agroalimentària, per tal de fer-la molt més sostenible, de fer-la molt més justa, molt més digna en tots els nivells. Llavors, digues. No, perdona, digues. Llavors, clar, estem en una fase molt embrionària d'aquest projecte, però l'objectiu és estendre aquest model arreu del territori català, sobretot també per fer més accessibles tots aquests productes. Parlàvem de l'opció d'escollir una cosa o una altra, doncs de fer més fàcil l'accés a productes de qualitat que reivindiquen l'ús de plantes oblidades, que reivindiquen una petita pagesia i unes maneres de cultivar la terra més afines a l'agroecologia per precisament recuperar aquesta sobirania alimentària que hem perdut. No, jo t'anava a preguntar que nosaltres des del Viure Ecològic sempre relacionem alimentació amb salut. Bé, és un tema clàssic però que molts cops s'oblida. Vosaltres, en la vostra ambició de projecte, la vostra idea va molt més enllà. Però quina és la visió que vosaltres, en concret, a través d'aquests aliments, creieu que això pot beneficiar en un futur a nivell de la salut de les persones?
En un futur i en un present, et diré. Evidentment, sí. El fet de tornar a introduir plantes silvestres a la nostra dieta o varietats agrícoles tradicionals que ara mateix no s'estan cultivant, és a dir, que s'han cultivat durant molt de temps i s'han anat seleccionant, evidentment, per part de la pagesia per satisfer unes necessitats concretes, el fet de reincorporar tot això a la dieta el que et permet és obtenir a nivell nutricional moltes coses que ara mateix una dieta, que encara que sigui mediterrània, però que sigui a través de productes comprats en establiments que no tenen cura precisament d'aquests productes de qualitat. Clar, això el que fa és que tu tinguis, no? Que sigui molt més sa per tu. Si pel fet de tu consumir aquests productes, tant si tu els compres com si tu els produeixes o els recol·lectes, ja et donen més confiança també a l'hora de saber d'on prové. Clar. Aquest projecte que vosaltres engegueu té una cosa molt significativa, que és la Fira de les Plantes Oblidades. Parla'ns una mica d'aquesta fira, que em sembla que aquest any és el vostre desè aniversari, no? Sí, de fet, Xarcolant neix precisament de la primera edició de la Jornada Gastronòmica de les Plantes Oblidades, que se celebra a Igualada, i no deix de ser un espai en el que s'hi acullen moltíssimes persones, moltíssims projectes per parlar, per tastar, per gaudir de les plantes oblidades. S'ofereixen des de multitud de tipus d'activitats, tallers, xerrades tècniques, xerrades aplicades, hi ha un dinar silvestre multitudinari, fira de productors, fira d'artesania, sortides etnobotàniques, i no deixen de ser exemples del que es fa durant tot l'any arreu del territori. Com deies, enguany celebrem la 10a edició de la Jornada Gastronòmica de les Plantes Oblidades. Serà el 27 de setembre a Igualada durant tot el dia, tot el dissabte. Llavors, com deia, no deix de ser una de les altres activitats que oferim, sobretot a través de l'àrea de divulgatives, de l'equip tècnic, que de fet totes aquestes coses que veiem aquí, si no fos gràcies a l'equip tècnic que hi ha al darrere, no serien possibles. Llavors, això a través d'aquesta altra àrea el que es fan són diverses activitats, siguin amb centres educatius, formacions a restauració, amb entitats, col·laboracions, diferents projectes per tal de sensibilitzar la població, per tal d'explicar tota aquesta feina que estem fent des de Xarcolant a la gent, a qui li pot interessar, i a la gent que també té aquesta capacitat de decidir quin model agroalimentari volem. Clar, de fet, vosaltres, si la gent que no coneix Xarcolant, però que ara després de veure el podcast l'anirà sentint, esteu a l'esfera pública. Cada cop se'n sent parlar més de vosaltres. De fet, just ahir, que no és ahir, però el dia que vam gravar el vídeo que es va fer, va sortir un programa per la tele que parlava sobretot d'aquesta pèrdua que hi ha hagut generacional de la cuina, i vosaltres n'éreu un dels protagonistes. Sí, era un programa en el que girava al voltant de Pep Salsetes, que és una eminència de la cuina tradicional catalana i que precisament reivindica l'hàbit de cuinar com a quelcom sa, tradicional i alhora modern. En una societat en la que el fast food i el menjar a domicili s'està a l'ordre del dia, el fet que tu inverteixis hores a fer una escudella, que l'escudella pràcticament es fa gairebé sola, però clar, el fet de cuinar amb productes, receptes antigues, que són antigues perquè les hem deixat de fer, també aporta aquesta part de salut que comentàvem, no? Llavors... L'emoció del menjar, no? Ell s'emocionava amb productes que, llavors recuperades, que és una mica aquesta funció que feu vosaltres. Lo interessant de les llavors vostres és que molts cops posa la persona que les ha estat guardant i que n'ha estat fent un ús de cultiu durant anys,
i que després persones que han pogut de petits haver provat aquests productes, quan els tornen a provar és tot un record emocional organolèptic impressionant, no? Cada cop el que parlem d'aquesta desvirtuació generacional és que els joves d'avui en dia només hauran provat el gust de les pizzas, dels sushis i dels kebabs i els hi faltarà aquesta part de varietat, fins i tot a nivell de gust, que vosaltres aneu reivindicant amb tota la fira gastronòmica que és la Fira de les Plantes Oblidades. Paula, parlem de xarculant en general, però vosaltres aquí al Node del Camp, que n'hi diem al camp perquè tu m'has demanat que li diguem així, ens referim a tota la zona de Tarragona, de la província, però molt més enllà. Especifica'ns una mica el motiu de parlar del camp i no de Tarragona, de la província de Tarragona. Per una qüestió política i perquè la definició del node territorial del camp engloba la Conca de Barberà, l'Alt Camp, el Tarragonès, el Baix Camp i el Priorat. És a dir, tampoc és el que és la província. No hi ha Terres de l'Ebre, no estem parlant de Terres de l'Ebre, el Penedès és un altre node. Per tant, el node del camp es defineix com a tal perquè històricament el camp, tot i que el Priorat i la Conca potser sí que queden més al marge d'aquesta topografia, sí que aquesta zona era denominada com a camp. Val. I vosaltres aquí al Node del Camp, quins són els projectes que esteu duent a terme avui en dia? Potser abans de parlar dels projectes interessants expliqui què és un node. I tant, sí, explica què és un node, també. Eixarculant, com comentava... Us agraden les paraules complicades, Eixarculant? Sí. Eixarculant, com deia, va néixer a Igualada, a l'Anoia, és on de fet hi ha més sòcies, però des del 2019 es va estendre arreu de Catalunya. Llavors, pel fet que va canviar aquesta realitat, es va decidir des de l'entitat definir diferents nodes territorials que es poguessin autoorganitzar per precisament aportar totes aquestes activitats de sensibilització o projectes arreu dels seus territoris. D'aquesta manera, ara mateix comptem amb 20 nodes territorials, tots arreu dels països catalans, alguns a nivell territorial amb més encerts que d'altres, però amb l'objectiu de tenir certa autonomia per poder portar la veu, per poder ser eixarculant en els seus territoris, perquè s'entén que des de l'Anoia, des d'Igualada, des de Jorba, és difícil poder arribar a tot arreu. En canvi, si parles d'una base social de 1.600 persones escampades per tot el territori, dius, d'acord, doncs potser ara sí que tenim més capacitat per poder arribar arreu. Llavors, com comentaves, des del Node del Camp tenim diversos projectes en els que estem vinculades, col·laborem amb diferents entitats. Un dels que portem executant durant més temps és la Festa de Territori Silvestre, que és una jornada que veu una mica de la idea de la Jornada Gastronòmica de les Plantes Oblidades, però en un format molt més petit. Clar, estem parlant d'un node que té 40, 50, 60 sòcies, de les quals 15 ens movem més que les altres. Llavors, la Festa de Territori Silvestre és una festa que celebrem enguany per tercer any consecutiu. Aquest cop serà a Riudoms el 25 de maig, un diumenge. I el que ve a ser és això, és un espai on, acompanyat amb música en directe, en un espai amb ombra molt agradable, desenvoluparem una fira de productors, una fira d'entitats, diferents activitats, diferents tallers, xerrades, una sortida etnobotànica, tot per donar peu o per visibilitzar tot el moviment agroecològic i que gira al voltant de les plantes oblidades aquí al territori. Per això convidem experiències, convidem projectes, convidem productors i productores, elaboradores que treballen aquí al nostre territori perquè mostrin els seus productes i que serveixi d'aparador, sobretot, de totes aquestes experiències a la gent del territori. És una activitat que
per la qual suposo que d'aquí 3 o 4 setmanes, cap a mitjans d'abril tindrem les inscripcions obertes. Totes les activitats, o gairebé totes les activitats requeriran inscripció prèvia i tindran un preu o un altre en funció de si ets sòcia o no. Si ets sòcia tens alguns descomptes en les activitats que organitzem des de Xarcolant. Llavors, altres projectes interessants aquí, tots són interessants, els que portem. No, i tant, i tant. Jo us animo que els que sigueu d'aquí, de la zona del Baix Camp, participeu d'aquesta jornada que és molt interessant d'aprendre i de fer els tallers que vosaltres proposeu. De fet, aquest enguany comptem també amb la coordinació amb l'Ajuntament de Riudoms, perquè he vist que també és una oportunitat per acostar al poble tota aquesta perspectiva, que potser, tot i ser un poble molt rural i està molt vinculat a l'agricultura, doncs veure tota aquesta part més de sostenibilitat, de l'agroecologia, sobirania alimentària, més aquest discurs més polític. I tant. Llavors, altres projectes que duem a terme en el NODA, des d'ara des de fa un parell d'anys, el 2023, de fet, a finals del 2023, vam dur a terme la primera fase de la prospecció endobotànica que et comentava abans, la primera recerca de varietats. Varietats d'aquí, d'aquesta zona, no? Exacte, com deia, era una de les zones que no havia estat prospectada. Sí que hi havia alguns estudis, però havien quedat una mica... s'havien de renovar, s'havien d'ampliar. Llavors, col·laborant amb el GPEC, estem duent a terme aquest projecte de recuperació de les varietats agrícoles tradicionals del camp, en el qual s'hi executa aquesta prospecció endobotànica que a hores d'ara encara segueix d'empeu. No està en el moment més àlgid, però seguim entrevistant a persones. De fet, ara hem començat a prospectar el que són muntanyes de prades. Molt bé. I posteriorment s'executarà la segona fase, que és la creació d'un banc de llavors que tindrà seu a la finca del Canyadell, que és una finca propietat que gestiona el GPEC, per tal de poder fer aquesta fase de conservació i multiplicació de les varietats. Llavors, vinculada en aquest projecte, hi ha una xarxa d'horts col·laboradors, que són horts, són persones que disposen d'hort, que s'han compromès a multiplicar algunes de les varietats que s'ha decidit que són prioritàries per fer, com si diguéssim, la multiplicació durant aquesta següent fase. Llavors, és un projecte que, com deia, està obert. Vull dir que si algú a casa tingués alguna llavor o alguna varietat, o encara que no tingui el material genètic, sàpiga o recordi aquella varietat, aquella planta que s'utilitzava, doncs és informació que nosaltres podríem recollir i llavors enriquir el que és el banc de llavors. De fet, nosaltres, quan vam obrir el Viola Ecològic, ja fa uns 15 anys, hem vist també un procés de canvi degut a que molts pagesos han hagut de deixar de treballar al camp i molts venien de famílies pageses que ens portaven aquí productes agrícoles, fruites i verdures, que eren antigues i que, mica en mica, les hem hagut d'anar deixant de tenir, bàsicament perquè no hi havia qui les feia. I pagesos del Priorat, de la zona d'aquí del Baix Camp també i tal, que segurament coneixeu o que estan al voltant perquè són persones compromeses i que aniran aportant aquestes llavors diferents aquí. Clar, exacte, justament, precisament l'objectiu d'aquests bancs de llavors és que es torni a tenir accés a aquestes llavors, que tu la puguis plantar, te la puguis portar al plat. La idea és que estiguin obertes tant a persones particulars que fan hort d'autoconsum o que tenen una torreta i volen plantar-hi alguna cosa, com per productors per poder-los portar inclús dins del mercat. Vull dir que la idea és que puguem... Sí, l'idea al final és enxamplar-ho al màxim possible i que evidentment això no s'ha de perdre ni tampoc s'ha
s'ha de quedar, com tu deies, amb un banc de llavors tancat i perdut en alguna universitat, o formant part, com passa molt amb empreses de llavors d'Estats Units, que no posarem noms, però que les acaben patentant, cosa que és molt trist perquè al final és una cosa de tots i de ningú, no? És algo del qual nosaltres ens n'hem beneficiat al passar per aquest món. De fet, també parlem d'aquest tipus de llavors que no han estat, evidentment, ni modificades genèticament, ni segurament han estat hibridades, però no a consciència, no a aposta. I segur que han patit hibridacions perquè pel simple fet de moltes d'elles compartir espais amb varietats diferents s'han creuat. Però també hem de ser conscients que estem parlant de llavors que tenen una variabilitat genètica molt àmplia. I això també les fa molt més resilients a l'hora de patir més o menys sequeres, a l'hora de patir malalties. Llavors, clar, tenen un interès que no interessa precisament a les empreses que comercialitzen llavors, perquè també comercialitzen fertilitzants i pesticides. Clar. Llavors, si tu tens un cultiu de tomàquets, pot ser que una planta t'agafi alguna cosa, però la resta potser no t'ho agafa. En canvi, si tu tens un cultiu de tomaqueres, totes de la mateixa varietat híbrida, és molt probable que si una t'agafi això, t'ho agafin totes. I que també comptem com amb aquest valor afegit com a patrimoni de ser més resilient a l'hora de poder-les cultivar. I tant. I quins altres projectes feu aquí al camp? Doncs vinculat també a un altre dels eixos grans que pengen de Xarcolant, o tasques grans que pengen de Xarcolant, que és la dinamització territorial. Estem vinculades amb... som entitat activadora de la Comunalitat Reus Sud, que és un projecte, un programa de la Generalitat, del Departament d'Empresa i Treball, per tal de fomentar l'economia social i solidària en entorns urbans. Nosaltres, com a Xarcolant, estem coordinant la línia de sobirania alimentària i el nostre objectiu és impulsar amb altres entitats o persones del territori i del sector projectes que pretenguin amb l'objectiu de recuperar aquesta sobirania, aquest empoderament de la pagesia, aquest empoderament també de les persones consumidores. Llavors, en el marc d'aquest programa més ampli, estem impulsant alguns dels projectes que poden ser d'interès sobretot a la gent d'aquí Reus. Estem treballant conjuntament amb l'Ajuntament per dinamitzar uns horts comunitaris al sud de Reus. Estem també duent a terme una prova pilot de menjador escolar agroecològic en un centre també del sud de Reus. I fem tallers en diferents espais de la ciutat per tal d'acostar el discurs de la corresponsabilitat a l'hora d'alimentar-se, a l'hora de consumir, en el sentit de, sobretot, bastant enfocat a lo que és la cuina d'aprofitament, i parlar també de malbaratament alimentari, parlar de quines són aquestes espècies silvestres comestibles que podem incorporar i com les podem incorporar a través de l'execució de receptes pràctiques durant el taller. I llavors, de fet, un dels projectes que estava impulsant des de la Comunalitat, però que també s'ha independitzat, és un obrador compartit, que ara mateix l'anomenem obrador del sud del camp, perquè no té nom definitiu. D'això hi ha algunes experiències a Valls o a Montblanc, n'hi ha un, hi ha també la cooperativa de les Tres Cadires... Sí, nosaltres ens agrada molt l'exemple de l'Obradora, que és l'espai agroalimentari compartit de les comarques del centre de Catalunya, està a Manresa, i qui ho gestiona és una cooperativa que està formada per diferents projectes productius. Llavors, en aquest espai fan els seus elaborats, que sigui crema de carbassa, que sigui fumet de peix, suc caldo, brou de pollastre, de verdures, conserves, tenen una marca pròpia. Clar, és un projecte que porta uns quants anys ja de marxa. Que molts cops són productors del sector primari, no? Sí, exacte. El que pretenen els obradors compartits precisament és esdevenir infraestructures amb registres sanitaris
per impulsar, per catapultar projectes emergents, com si fossin una mena de Vivi d'empreses també, per donar l'oportunitat a aquells projectes productius que potser no tenen la capacitat econòmica, no? I de vegades de temps per produir per tenir el seu propi obrador i produir-se tot elles, doncs tenir aquests equipaments, que de públics n'hi ha poquets, sí que és cert que el de Conca Activa a Montblanc és públic, però també n'hi ha d'autogestionats, com també podríem parlar de la Brustada, a Brafion, que també és cooperativa, precisament de productores i elaboradores, que esdevenen això, eines per transformar i per dinamitzar realment el territori. Molt bé. Sí. Més o menys són aquests els projectes que feu aquí, no? Seria, si algú que ens estigui escoltant volgués participar amb Eixarculant, quines serien les maneres de posar-se en contacte amb vosaltres o de treballar amb els vostres projectes? Per participar, com si diguéssim, dins del col·lectiu, has de ser sòcia. Però són 40 euros l'any de quota. Vull dir que tampoc és res de l'altre món i això, com deia, et permet tenir diferents descomptes en les activitats que organitzem. També ofereix alguns descomptes en el Font de Jorba i també estàs informada de tot el que passa. Tenim diferents canals de comunicació, per correu, per WhatsApp, per Telegram, també tenim una newsletter i a partir d'aquí tu pots informar de tot el que està passant. Llavors, com deia, també pots formar part del node que tinguis més proper o del territori en el que et moguis més. Vull dir, tu pots ser d'aquí Reus, però a viure a Girona pots participar del node del Gironès. I de la Selva Gironès pots participar també al del camp. Llavors, a través d'aquí, si tu estàs dins del node, pots ser partícip de l'organització de totes aquestes activitats. És a dir, és una eina, el node és una eina que tenim per tirar endavant totes aquelles activitats que a tu et faria gràcia fer i que sola no pots. Ostres, vull organitzar un taller sobre la cuina de la Gla. Doncs tu, tenint aquesta eina, que és el node d'Eixarculant, tens accés a contactes, tens accés a un pressupost, tens accés a uns recursos humans que no tindries si el volguessis organitzar tu sol. Humans i científics, no? Perquè molts al final també teniu carreres de biologia o medioambientals i podeu donar també solucions en aquest sentit, no? Clar. Tot i que quan es tracta de coses molt específiques sí que tenim contactes de professionals que es dediquen a treballar, que treballen aquella qüestió, com en el cas de la Gla. Més específica. Sí. Molt bé. Paula, ja per anar acabant, hem parlat de que vosaltres teniu una gran extensió de projectes i de visions que totes van a culminar, si ho poguéssim resumir d'alguna manera, en un canvi de model agroalimentari, des dels camps, des dels boscos, fins a les nostres ciutats i als nostres plats. M'agradaria preguntar-te la teva visió personal de com veus el nostre món actualment, on cada cop pagesos han de deixar de treballar al camp perquè els és impossible de tirar endavant els seus projectes i empreses, on cada cop anem cap a un monocultiu més basat en pesticides, en químics, que tot i que es van desregularitzant a nivell europeu els que són tòxics, surten 3 o 4 més cada any, no? I també cap a una situació de consum que cada cop es basa més en la globalització i on se perd de manera massiva aquesta informació que vosaltres li doneu la importància que té, que és el saber popular. Com m'ho veus tu des de la teva humil opinió? Des de la meva humil opinió, clar, estem en un procés en què la revolució verda, com comentaves, doncs no està frenant, no? Vull dir, és la continuació i tot això es basa en un model en què es considera l'alimentació com una mercaderia i no com una necessitat bàsica que s'hauria de garantir, no? En totes les condicions. Llavors,
clar, a partir d'aquí el sistema, tant econòmic com polític, estan ben agafadets de la mà. El que han anat promovent és, com deies, el monocultiu, la concentració del capital, dels recursos en molt poques mans. De fet, parlant de llavors, gairebé el 70% de les llavors estan a mans de 3-4 empreses. Ja està. Clar, estem parlant d'això, d'una pèrdua de sobirania alimentària molt bèstia. Llavors, això porta a que aquests petits projectes productius que volen tirar endavant amb totes les seves ganes, aquestes persones de les quals n'hi ha poques que s'ho puguin permetre, poques que s'ho plantegin, doncs el que fa el sistema és posar-li barreres. Ens hem fet un fart d'escoltar des de l'últim any els discursos de la pagesia lluitant en contra de la massificació de la burocràcia, sobretot això, quan es tracta de projectes petits, per moltes promeses que hagin fet, de moment la burocràcia segueix sent la mateixa que les que han de gestionar empreses multinacionals. Llavors, clar, si no es facilita que aquests petits productors, aquests petits projectes productius puguin tirar endavant, seguirem la tendència de monocultius, ús de fertilitzants, gran maquinària, consum de combustibles fòssils, generació d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, canvi climàtic, desigualtat social, migracions... Clar, o sigui, de fet, el que és el sistema agroalimentari és un gran responsable del canvi climàtic, amb totes les conseqüències que té això, tant a escala ambiental com política, geopolítica i cultural. Llavors, tot és molt complicat. Tot és molt complicat i clar, jo des d'aquí, des de la meva visió i des de la meva professió, el que reivindico o pel que treballo és precisament per incidir d'alguna manera o altra en polítiques públiques que permeabilitzin sobretot als projectes petits i la capacitat de poder tirar endavant aquests projectes, que al capdavall són els que mantenen, els que conserven el paisatge, els que conserven aquest patrimoni que tenim immaterial, material i cultural, els que... Preserven els boscos, que no hi hagin incendis... Exacte, i podríem parlar també, dins del sistema agroalimentari, parlem també de ramaderia extensiva, enfront a la ramaderia industrial que produeix també per exportar, dedicada a l'exportació, no tant a l'alimentació de l'Estat, del nacional, sinó... Vull dir que, clar, estem parlant d'un sistema tan complex. Sí, un sistema que els que tenim consciència no hi volem entrar, però que evidentment vivim en una roda en què hi entrem, i que d'alguna manera els que hi poseu més una iniciativa activa aneu a buscar el fer el projecte de polítiques públiques realitat i canviar les coses a nivell més estructural, i els que treballem des d'empreses o projectes més sostenibles, esperem també donar penjada amb el que fem i fins i tot els consumidors, els que decideixen anar a comprar a les petites botigues, els que decideixen un tracte més directe amb els productors, un tracte més just a nivell econòmic. Tot això sembla que no, és molt lent, però bueno, és el que s'ha de fer, vull dir, si volem canviar les coses. Clar, no serà per falta d'experiències, vull dir, d'experiències que existeixen, que són transformadores. Evidentment, sí. Paula, per acabar, les plantes oblidades signifiquen alimentació, com ens has dit, i signifiquen salut. Aquest podcast es diu La salut comença aquí i ens agrada acabar-lo en què els entrevistats ens doneu una frase que ens aboqui a seguir fent salut o a seguir tractant els aliments com un producte de salut. Doncs jo repetiria una de les frases més mítiques del Marc Talavera, que és el president de Xarcolant,
que és menjar és l'acte polític que fem amb més freqüència. Per tant, si som conscients de què és el que mengem, de quin aliment estem, no? Per quin aliment estem apostant, també participarem d'aquest canvi que al capdavall ens farà molt més saludables tant al territori com a nosaltres individualment. Quina frase més sintetitzadora de tot el que hem parlat. Paula, moltíssimes gràcies per haver fet aquesta entrevista amb el Viure Ecològic. A mi personalment em feia molta il·lusió per l'amistat que tenim i espero que tots aquests projectes els puguem seguir entre tots fent realitat i que Xarculant no deixi de créixer. Moltes gràcies a vosaltres també per oferir aquest espai per presentar projectes com aquest. Gràcies. Molt bé. Bona entrevista, no? No, bueno, anem anant canviant com ens dona la